un espai patrocinat per l'Ajuntament d'Albal. Fervor, diversió, emoció, alegria i sentiment han sigut algunes de les sensacions que han viscut a les seues festes patronals els veïns d'Albal. Jocs infantils, actes religiosos i populars, representacions teatrals, mostres de productes ecològics i espectacles pirotècnics, entre altres activitats, han congregat a tots els veïns del municipi disposats a gaudir de la companyia d'amics i familiars. La música també ha tingut un paper molt significatiu a les festes d'Albal, amb concerts, musicals i playbacks. Albal va viure la seva nit rockera el dimecres 24 de juliol. La localitat va acollir l'actuació de grups locals de música, a més del grup Benito Camelas al Parc de la Balaguera. Una vetlada vibrant, repleta de bona música que va fer gaudir a centenars de veïns del municipi. Tots van viure una nit de rock and roll en la qual guitarres i bateries es van convertir en les protagonistes de l'escenari. Però no només la música és motiu per a reunir-se per als veïns d'Albal. Els actes religiosos es viuen amb molt de sentiment i molta intensitat en este municipi i els seus veïns participen multitudinàriament en els actes d'homenatge a Santa Anna. En este cas, el divendres dia 26 de juliol, amb motiu de la festivitat de Santa Anna, era el moment d'ofrenar a la patrona amb flors, un acte que molts veïns no es van voler perdre. Venim a donar-li les flors a la patrona d'Albal, que és Santa Anna, i molt emocionant, molt bonica. Home, la ofrenda és molt bonica, la processó és molt bonica, pues sentir els fallers porten, li fan l'ofrenda a la Mare de Déu i fa la volta i el passacalle i depositen el ram en l'església. I les andaluses, després les falles, els clavaris i l'Ajuntament. També l'ofrena m'agrada molt, Les festes són molt populars i la gent participa i està bé. Nos enduïn les flors de Santa Anna i a la porta de l'església. Fan per tots els xiquets, fan castells, fan de tot. Porque mira, eres Santa Anna. Ella és la patrona del pueblo. Y el domingo ya es el patrón, que ya termina. Per als veïns d'Albal és un moment molt emocionant el de poder ofrenar-li flors a la Mare de Déu, una tradició molt arrelada al municipi on tant els més joves com els més veterans expressen la seva devoció. Tots els albalencs, fonamentalment els albalenques, tenen molta devoció i el que fem precisament és això, no? Fer-li aquest homenatge a la Mare de Déu. Totes les festes estan alrededor i al voltant d'ella. Més avui encara, avui que és el dia de la Santa, però és evident que les festes d'estiu estan dedicades a Santa Anna. Enguany ha sigut l'any que més festes hem fet. Fonamentalment
perquè cada volta els recursos són més xicotets, n'hi ha que intentar aprofitar el màxim possible i després també intentem concentrar-los, de tal manera que fem compatible el descans de la gent en les festes. No podia ser abans que portaven tot el mes de festes, això representava un dispendio molt gran, no solament en calls pressupostaris, sinó a més que la gent acabava cansant. Entonces, el que ha fet ara ha sigut una setmana o 10 dies concentrar tot el que són les festes i això és el que estem fent. I avui, a través de l'ofrena, hem fet un pas més endavant i aquesta nit hi ha un espectacle que es diu el Volta al món en 80 dies i anem a veure com queda. I quan es tracta de retre homenatge a Santa Anna, l'Ajuntament ja està pensant en les festes de l'any que ve, quan es compleix un aniversari molt especial relacionat amb la imatge de la patrona. L'any que ve tenim que fer un sobreesforç, perquè l'any que ve és el 75 aniversari de la restauració de la imatge de Santa Anna. Això comporta una gran responsabilitat des de l'Ajuntament i que anem a veure si fem que el poble s'unisca a aquesta celebració i fem unes festes de valent, de la pota al macho. I en arribar la nit, per a uns és moment de compartir un bon sopar a la fresca amb amics, veïns i familiars. I per a altres toca començar la festa. Bueno, pues son las fiestas de Santa Anna y se monta un barracó per a sopar tota la setmana i disfrutar esta fresqueta. Pues anem a mirar el musical que hemos preparat l'Ajuntament i anem a aprofitar que fa bon horatge per a sopar a la fresca. Esperando a que empiece el espectáculo para poner la bebida a servicio de la clientela que ha venido aquí a ver el espectáculo. I també és moment de gaudir amb espectacles musicals i teatrals. El Val ha organitzat durant les festes concursos de música, de playbacks, varietés, teatre i per què no un espectacle que tinga un poc de tot? Com per exemple el musical La Vuelta al Mundo en 80 minutos, on gràcies a la música i al ball els assistents van poder recórrer molts països del món sense moure's del Parc de la Balaguera. Balls, cancions, anar recordant temps passats, está muy bonito. Y es un viaje a lo largo del mundo, en bailes y demás, como es un grupo que hacen baile de salón y demás, y baila un sobrino nuestro justamente y venimos como fans incondicionales. Una canción por cada país. El musical este de esta noche que me gustan los musicales. La veritat que enguany ha sigut un èxit de participació, però tots els actes de totes les festes, i bueno, esperem que acaben d'esta manera, però la veritat que la gent s'ha involucrat moltíssim. A més, jo ho diria que la gent és molt agraïda, perquè sé veres que el pressupost és el més baixet, crec que des de fa 10 o 12 anys, o sigui que les festes han pogut fer en el pressupost que tenim de la millor manera que hem pogut, però la gent la veritat és que ho està agraint molt. Els espectacles han estat dirigits a tots els públics, un esperit que ha impregnat les festes d'Albal, que han comptat amb activitats per a totes les edats, de manera que tant grans com menuts han pogut gaudir amb intensitat de les festes del seu municipi. Intentem en les festes abarcar tot el palmito d'edats. Per exemple, per als xiquets han hagut, en tots els barris del poble, han hagut dies que han hagut castells inflades. La cabalgata és un dia dedicat per als xiquets. Per als més joves hem fet un concurs de rock, en el qual vinga Benito Camela. El que són els dos varietés que hem fet ja ha sigut ja més dedicat a la gent més major. I bé, jo penso que en definitiva les festes el que intentem és satisfacer les ganes de festa de tota la gent. Cal dir que, a més, des de l'any passat estem fent el que són els barracons, que és la festa permanent per a la gent jove, no? Jo no sé com poden aguantar tant, però en fi, ahir estan dinant, sopant, en festes, tot se porta de música, que els veïns després se queixen, però jo penso, jo els demano als veïns que tinguin un poquet de paciència, perquè la festa, com dius, són 8 dies o 9 dies, en concret els barracons ne van a ser 5 o 6, i després, quan passi, ja descansarem, que per això ve després el mes d'agost.
Però abans que arribi agost i el temps de descansar, al Val encara li queda molta festa per davant, començant pel dia predilecte dels més menuts, el dia de la cavalcada. Una desfilada de carrosses ben popular on han participat molts veïns i organitzacions del municipi. Els més feliços, com no podia ser d'altra manera, han sigut els més menuts del Val. Tots s'han emportat algun regalet a casa. Però els majors també han passat una vesprada molt entretinguda. El tema de la cavalcada d'enguany han sigut els anuncis de televisió. Les carrosses s'han recorregut gran part del municipi repartint alegria i regalets per tots els carrers. La cavalcada molt bé, molt de categoria. Molta calor, està fent molta calor, però per lo de més, molt bé. Jo, com els meus fills són els dos músics, on participa la banda, m'encanta, m'agrada y me emociona molt. Aquí divirtiéndonos todos los días con los festivales, los parques infantiles para los niños y de maravilla. Y ahora acaba de acabar la cabalgata y esta noche el festival de música. Se ho han passat molt bé, anàvem totes les de Junta Local, més les falleres majors que ens acompanyaven, se ho han passat superbé i la veritat que molt bé, molt bé. Molt contenta, se ho han passat molt bé, encara es queda la processó, que per a nosaltres és l'acte més trist perquè és l'últim acte que tenim les falleres de Junta Local, però bueno, molt contentes perquè ha sigut unes festes molt bones per a tots. Els èxits dels actes que programa l'Ajuntament ho valora o s'avalua a través de l'assistència. Fins ara l'assistència als nostres actes està seguint molt nombrosa. Avui, el dia de la cavalgata ha sigut també, i ara ja ens queda esta nit, que és un espectacle amb cantants de la Voz, que són els que van actuar, i després, demà ja ens queda el que és la mascletà, la missa i la processó, solemne missa i processó, i el castell. I en això finalitzaran les festes d'enguany en honor a la Glòria Santana que celebra el nostre poble del Val. I en arribar el diumenge 28 de juliol, els veïns del Val van celebrar un dels actes més emotius i sentits de les seues festes, la processó a Santa Anna. Una marxa plena de fervor i de fe amb la qual acaben unes festes on la religió comparteix espai amb la cultura i els actes populars. La processó és, per a molts veïns, l'acte més simbòlic i sentit de les festes, on tots en el Val poden expressar la seva devoció a la Mare de Déu. Un acte de fervor i sentiment que posa un punt i final molt especial a les festes del Val, unes festivitats que han reunit a grans i menuts. Segur que després de viure moments inoblidables amb amics, veïns i familiars, molts esperen ja amb il·lusió les festes de l'any que ve. Un espai patrocinat per l'Ajuntament del Val.